Oui, precisament avui fa 40 anys que el Partit Socialista guanyava per majoria absoluta a les urnes la presidència del govern d'una Espanya trista, gris i carrinclona aleshores, que va intentar treure's de damunt el pes d'uns generals que havien intentat, amb el suport del rei, un cop d'estat que al remat no va quallar. Però a més d'aquesta efemèride que subratllem, s'ha de tenir en compte avui que l'any 1994 es va constituir a Morella la xarxa Vives d'universitats, o que l'any 2006, coincidint amb la 35a edició dels Premis Octubre, s'inaugurava els antics magatzems del Siglo de València, i allí s'inaugurava l'Octubre Centre de Cultura Contemporània, impulsat per l'editor Liceu Climent, Acció Cultural del País Valencià, i la institució cívica i de pensament Joan Fuster. Tot això i més cal tenir-ho en compte en aquest 960 dies de pandèmia i 247 d'una invasió injustificable de terres ucraïneses, mentre l'escola concertada religiosa està reconvertint els dies de divendres, aquells que va posar en marxa la Greta Thunberg, en un dia de reivindicació al seu favor i per un ensenyament tendenciós.